Hola, canovellins i canovellines. Bé, ens tornem a retrobar i volia donar-vos alguns missatges. Alguns missatges com que són uns moments complicats, com hem dit aquests dies, i estem en una fase 0 de desconfinament i tot just comencem aquesta fase progressiva per anar sortint al carrer. Jo des d'aquí volia dir alguns missatges, com és aquest, no? Que hem fet fins al dia d'avui un front al virus molt important gràcies a estar a casa, gràcies a fer cas i quedar-nos a casa nostra i respectar totes les mesures que s'han dit. I amb aquesta fase 0 hem de dir que no s'ha obert al carrer perquè sortim, sinó s'ha obert al carrer perquè puguem sortir a diferents hores i en diferents franges horàries. El virus segueix amb nosaltres. Fins ara l'hem combatit i l'hem combatit molt bé. Som un dels pobles que més baixos contagis tenim amb els nostres veïns i veïnes. I això és que hem fet bé les coses. Però no ens podem relaxar. Sé que és dur i costa estar al costat no poder estar al costat d'aquells que ens estimen. No podem anar a visitar les nostres famílies de moment. Precisament, i per això repeteixo, no podem relaxar-nos. Hem de seguir totes aquestes mesures de desconfinament i seguir respectant les distàncies. Aquests dies hem vist algunes imatges una mica desagradables. No podem anar pel carrer o fer segons quines coses. Hem de fer cas, sortir, però fer cas a les mesures i respectant les distàncies. No podem permetre que aquest virus torni al costat de les nostres vides. I recordeu que encara estem en aquesta fase 0 de desconfinament i que podem sortir, sí, però amb responsabilitat i dins dels horaris. Com sabeu, persones de 14 anys en endavant poden sortir de 6 a 10 del matí i de 8 a 11 de la nit. Persones de més de 70 anys o persones amb cuidador poden anar de 10 a 12 i de 19 a 20 pel carrer. I menors de 14 anys, màxim 3, amb un adult, poden anar de 12 a 7 de la tarda. I per fer esport no professional es pot sortir de 6 a 10 del matí i de 8 a 11 de la nit, però sempre respectant les mesures de seguretat. Dir-vos que us he de donar les gràcies per l'esforç que esteu fent. Sé que és dur i sí que ens en sortirem d'aquest virus, però, torno a dir, fent cas a les recomanacions, no relaxant-nos i sobretot, contrasteu allò que posa a les xarxes socials. No tot el que diuen les xarxes socials val, amb la qual cosa, sisplau, us demanaria que contrasteu tot allò que està passant. Junts ho superarem, no ho dubto, i sobretot, espero que estigueu tots molt bé. Una abraçada.